Si heu arribat aquí, és que ja heu descarregat el fitxer Excel de l'àrea privada de la nostra web. Aquest fitxer us permetrà extraure la qualificació trimestral de les dimensions i de la global de l'àrea. Us permetrà també tenir aquestes qualificacions trimestrals en un resum per poder extraure les notes finals de les mateixes dimensions i l'àrea de l'àrea. Per utilitzar és altament recomanable que seguiu el procés previst, que aneu pas per pas. Anem a utilitzar-lo. Primer teniu l'àrea, en aquest cas el ser l'àmbit lingüístic, que ens ofereix 3 àrees, triem llengua catalana, nivell al ser de cicle superior, ens oferirà 5è o 6è, i trimestre comencem pel primer. El primer pas és triar, ponderar els percentatges de cada dimensió. Nosaltres podem deixar una dimensió a 0 sempre i quan la suma dels continguts sigui 100 i el pes dels blocs de continguts i d'actituds també ha de ser 100. Si nosaltres volem canviar-ho, podem fer-ho. A partir de fer el full de seguiment, que teniu també al quadern del professorat. Ja sabeu, això és la dimensió, això correspon als criteris d'avaluació, aquí correspon a les activitats i aquí heu de posar els alumnes. Els alumnes només caldrà posar-los una vegada, perquè aquest nom es repetirà a tots els fulls de seguiment i també a les avaluacions globals. Qualifiquem, recordeu que heu de valorar totes les dimensions. Perquè pugui fer la mitjana. Expressió escrita, doncs posem també perquè pugui fer la mitjana. En el cas de l'àrea lingüística, no totes, hi ha 2 fulls. Una dimensió. Imagineu-vos que aquest trimestre, primer trimestre, no la valorem, jo us aconsello que poseu un 0, perquè així sabreu que tota dimensió valorada amb 0 és que aquell trimestre no comptabilitza. Valorem l'actitud dels 3 aspectes i ja tenim la nota final d'aquest trimestre de l'àrea de llengua catalana, del nivell de 5è al trimestre primer. Molt bé, anem al full d'avaluació. Tenim la nota final de l'Enric, aquí arredonit els mitjos i aleshores ho copiem. Aquest d'aquí és el que haurem de copiar i enganxar al full Excel que se us ha compartit al Drive. Molt bé. El mateix hauríem de fer cada trimestre. Els podem mantenir o variar. Ja tenim els alumnes introduïts. Posem una nota, posem un 5, hem de valorar cada dimensió, repeteixo, fins i tot la dimensió que no volem valorar aquest trimestre l'hem de valorar amb un 0. Anem al segon full d'aquest trimestre, valorem l'actitud, i ja tenim la nota final. Mateix fem el tercer trimestre, quan arriba el seu moment, no cal pas fer-ho abans, oi? Un 7. El tercer trimestre, imaginem-nos que aquesta és la que no hem valorat, l'educació literària. Els blocs, la literària ha de tenir un 0 i aquesta té un 10 perquè en sumi 100. Doncs la literària que no hem valorat, jo us proposo que hi posem un 0. La plurilingüe ja té la nota, actitud ja té la nota i ja tenim la nota final, un 8 amb 17. 17 que copiem. Un cop hem acabat els 3 trimestres, abans de les finals, podem consultar les parcials i aquí tenim les notes posades de cada parcial. Segurament al segon trimestre no hem fet tot el procés, no hem fet la còpia,
d'acord? Un 7,5 té l'Enric. Doncs anem a valorar els parcials. Molt bé. Aquí hem de posar manualment i el programa no fa la mitjana perquè hem de tindre en compte les característiques de l'avaluació sumativa. Hem de valorar amb les lletres. Doncs aquí podem posar, en aquest cas, assoliment excel·lent. Penso que aquest és un assoliment notable. Heu d'anar valorant cada dimensió, que recordeu que en les finals s'han de valorar totes les dimensions. No en podem deixar cap. La literària, doncs, posem el que vosaltres sou convenient, valorant els 3 trimestres. I el mateix ens passa de la nota global. Un nou assoliment, doncs posem assoliment notable. Sempre aneu comprovant que la part superior és correcta, àrea de llengua, cicle superior, nivell 5è. Anem a l'avaluació final i ja teniu de l'Enric l'avaluació final. Aquest document l'heu d'imprimir, us servirà de base per passar aquestes qualificacions a Esfera i les heu de fer arribar a cap d'estudis un cop hagueu traspassat les notes finals. Fins aquí, doncs, la utilització d'aquest fitxer. Us recomano que aquest fitxer l'aneu omplint paulatinament i no espereu al darrer moment del trimestre, quan és necessari. Això ens permetrà subsanar possibles errades que hi pugueu trobar. Molt bé, gràcies.